escola, pares, mares, germans, germanes, avis. àvies. Som la classe dels dragons de Komodo. I ens hem inventat un rap que es titula Els dragons de Komodo. Nosaltres a Komodo som els dragons. Nosaltres a Komodo som els dragons. I d'altres animals en mengem molts. I d'altres animals en mengem molts. Vivim a Indonèsia amb 28 bactèries. La nostra llengua és bífida, vol dir de dos en dos. Vol dir de dos en dos. Nosaltres a Komodo som els dragons. Nosaltres a Komodo som els dragons. Us desitgem un bon Nadal! Hola, papà! Hola, mamà! ¡Por Dios! Joan, sí, espera que... ¡Hola! Què és aquesta cosa llarga que s'apropa tot ratant? Una cobra verinosa, ai la mare, quin espant! Segur que vol atrapar-nos, que si la fem ballar. Si toquem la nostra flauta, que ens podrà menjar. Cobra! Cobra! Som la classe de les cobres. Correu, correu, que som molt verinoses. Ens agrada l'home solet, sobretot quan tenim fred. Ens encanta enroscar-nos i els ratolins menjar-nos. Som les cobres del Fort Pienc i tenim l'estómac famolenc. Ai, si us atrapem! Som observadores i a vegades una mica mandroses. Si la flauta sentim, nosaltres sortim. Al final del passadís al primer pis ens trobareu si encara no ens coneixeu. Bon Nadal!